creo que no dejan de fumar porque no sé, no les parece perjudicial ahora mismo. I estan també enganxats, vull dir, com he dit abans. Que no hauria de ser tan fàcil anar pel carrer, ho compres i ja està. Sí, ho saben, però els és igual. O ellas mismas te piden que lo dejes y esas personas al final pueden acabar dejando. Quan una dona està embarassada o alguna cosa, té que deixar de fumar per nassos. Jo crec que per parar de fumar has d'estar molt convençut de que vols fer-ho, de veritat, i llavors buscar com el mètode que et vagi millor. Va ser de xiclets aquests de nicotina que diuen... Els parxes... Un flis-flis, jo què sé. El que és com de vapor d'aigua, que és una mini pipa. Si tu intentes deixar de fumar fumant cigarrets electrònics, t'acabaràs enganxant als cigarrets electrònics. Jo crec que primer de tot força voluntat. Les ganes que hi posis o això, pots deixar de fumar més ràpid o més lent. Pues segurament l'ajuda dels familiars, d'algun metge o d'algun psicòleg. Encara que sigui difícil. Teràpia, no sé. Ajuntament de Sant Cugat.